Carme Zaragoza, soc la responsable del Everis Living Lab Barcelona. El nostre Living Lab va ser conceptualitzat i dissenyat per tal de fomentar qualsevol activitat que estigués relacionada amb la innovació. No solament la innovació des del punt de vista tecnològic, sinó el donar eines i metodologies per tal de fer de forma diferent, fomentar la innovació oberta en el cicle d'innovació, en la primera part del cicle d'innovació. Dotar la companyia d'una sèrie d'eines i capacitacions per fer les coses d'una forma diferent i molt més enriquidora. Com ha afectat la crisi de la Covid al vostre Living Lab? La veritat és que el nostre Living Lab és un edifici sencer que hem hagut de tancar. Evidentment, aquest Living Lab forma part d'Everis i per política de companyia ens van posar tots des del primer dia a teletreballar. Nosaltres hem pogut continuar fent aquestes activitats, una sèrie d'activitats, diguéssim, de teletreball, però és una realitat que el nostre Living Lab té les portes tancades. Està dissenyat d'una forma per tal de facilitar una sèrie d'activitats in situ, no? Tenim preparada una infraestructura i una tecnologia que facilita el dur a terme una sèrie d'activitats de recerca, hackathons, activitats vinculades al món de la innovació i que malauradament continuem amb les portes tancades per política d'empresa, no? Com totes les coses, hi ha una cara, tot té una oportunitat, no? És evident que ens ha afectat perquè jo sí que crec que hi ha coses que no podem substituir la presencialitat, no? Crec que en determinats processos creatius dur-los a terme darrere d'una pantalla crec sincerament que baixa el nivell de creativitat, i quan és una de les coses per les que nosaltres apostem, aquesta creativitat, aquesta innovació, ho dificulta. Però també és veritat que obre altres oportunitats, no? I ens ha obert oportunitats, posaré un exemple, no? Hem mogut algunes de les coses i de serveis que pensàvem que tenien sentit, no? I que es podien fer en el món virtual. Què vol dir això? Que també tens accés a molta més gent, és una cosa com molt més globalitzada, no? Hem realitzat una sèrie d'activitats que fer-les en format presencial també ens hagués estat molt complicat, no? Per tant, tenim una part, diguéssim, positiva, no? I una part que no ho ha estat tant, no? Aquesta és la realitat. Esperem a partir de setembre, aviam si podem, com van les coses, i si podem tornar a obrir les portes. Com serà la societat del futur des de la perspectiva dels Living Labs? Home, és una pregunta complicada. És una pregunta complicada perquè crec que hi ha molta incertesa encara i per tant es fa difícil de predir, no? Com explicava la pregunta anterior, nosaltres hem tingut que reinventar una sèrie de coses en les quals, evidentment, diguéssim, el que són els end users d'aquestes activitats és la societat, no? Ja siguin empreses, ja siguin universitats o ja siguin ciutadania, no? Vull dir, al final és societat, no? Crec sincerament que no tornarem on estàvem abans. Això ho tinc bastant clar. Crec que, en general, cap on anirà la societat és estar immersa, si encara no ho estava prou, immersa en una digitalització bestial,
Per tant, crec que tot el que és els projectes de transformació digital o d'innovació social vinculades a la digitalització cobraran una rellevància espectacular. Aquí crec que els Living Labs tenen una feina molt important. I aquesta feina important és per saber i per involucrar a la societat en aquesta digitalització per tal d'esbrinar quines són, com ho diria, les barreres, no?, que ens podem trobar des del punt de vista de societat, especialment amb coses, no?, que estan a l'aire, no?, de temes d'intel·ligència artificial, no? Si l'ètica amb temes d'intel·ligència artificial ja era un tema que ressona, que s'està treballant, que té una rellevància molt important, ara més que mai, quan passarem a la digitalització de moltes coses, crec que tindrà un gran impacte i s'haurà de treballar des de tots els punts de vista, no només el ètic i moral, sinó legislatiu. Per tant, crec que tindrà un gran impacte en la societat. La societat es relaciona amb molts col·lectius, es relaciona amb universitats, es relaciona amb administració pública, es relaciona amb empreses, no? Amb sanitat. Què vull dir amb això? Hi ha molts d'aquests, diguéssim, d'aquests àmbits que s'hauran de digitalitzar més. Això és una realitat. Potser a sanitat l'ha enganxat una mica a contrapèl. Administració pública hem vist parats molts processos. Què vol dir? Que tot això s'ha de readaptar. I nosaltres, com a companyia i com a Living Lab, hem vist que l'administració pública ara està ficant fil a l'agulla en digitalitzar una sèrie de coses. Per tant, la interacció o la relació entre les diferents, diguéssim, entre la quadruple hèlix serà molt diferent. I aquí crec que el Living Lab té un rol molt important de posar d'acord totes aquestes parts, pel benefici comú, òbviament.